Des de molt petit, jo no volia ser futbolista. Volia ser jugador al Barça. Últimament, he pensat molt en aquell nen. En què hagués pensat el Gerard de petit si li haguessin dit que compliria tots els seus somnis. Que arribaria al primer equip del Barça, que guanyaria tots els títols possibles. Que seria campió d'Europa i del món. Que jugaria al costat dels millors de la història. Que seria un dels capitans. Que faria amics per sempre. Ara fa 25 anys que vaig entrar al Barça. Vaig marxar i vaig tornar. El futbol m'ho ha donat tot. El Barça m'ho ha donat tot. Vosaltres, culers, m'ho heu donat tot. I ara que els somnis d'aquell nen ja s'han complert, vull dir-vos que he decidit que és el moment de tancar aquest cicle. Sempre he dit que després del Barça no hi hauria cap altre equip. I així serà. Aquest dissabte serà el meu últim partit al Camp Nou. Passaré a ser un culer més. Animaré l'equip. I transmetré l'amor pel Barça als meus fills, tal com la meva família ho va fer amb mi. I ja em coneixeu. Tard o d'hora, tornaré. Ens veiem al Camp Nou. Visca el Barça, sempre.